La seva economia ha crescut per sobre de l'espanyola els últims anys i tenen la meitat d'atur, però les xifres no han impedit que Portugal continuï patint un èxode, el dels joves que abandonen el país. Tenen tot un rècord de fet perquè no hi ha cap país europeu que registri unes dades superiors. Soc la Carla Torró i avui a l'Ara, l'èxode de Portugal. Per què els joves abandonen el país? És el país del fado, del Vidaporto, del surf de Nazaret, un país meravellós amb 850 quilòmetres increïbles de costa atlàntica, però que no ha sabut evitar, des de fa molts anys, que una part important dels seus joves marxi. De fet, si us pregunto quina és la segona ciutat amb més portuguesos, no sé quina respondríeu, però crec que és fàcil pensar que després de Lisboa és, no? És Porto, és Oporto la que té més portuguesos. La realitat és que el segon lloc on hi ha més portuguesos és l'àrea metropolitana de París. Mariona Ferrer, periodista de l'Ara, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia, Carla. No és nou que Portugal té molta, no? Molta migració, molta més gent que marxa, però hi ha un estudi que ha quantificat aquesta realitat i que conclou que un de cada tres joves, un de cada tres és una barbaritat, ha deixat el país. De fet, ara comentaves que és un país amb 850 quilòmetres de costa, que ens meravellen, doncs són 850.000 els joves que tenen quantificat entre 15 i 39 anys, és una mica una dada àmplia, però sobretot es mira els joves d'edat fèrtil, les persones d'edat fèrtil, que són els que han marxat des del tombant de segle. Ara mateix tenim, no s'arriba ben bé a una de tres persones, però aquest estudi d'Atlas de Migración, que és d'una consultora independent, que no és un estudi governamental i que ha impactat bastant fort el país, quantifica amb un 30% dels joves que hi ha al país. I és una dada que, clar, això té moltes conseqüències, clar. Perquè no és només sobre el talent, sobre el pes demogràfic, sinó també què pot passar, on naixeran, no, els portuguesos, clar, sí. I això té un impacte en la fertilitat enorme. Estem parlant de gairebé una de cada tres dones no tenen fills a Portugal i està quantificat que un de cada cinc fills de dones portugueses neixen a l'estranger. Clar, 850.000 persones a l'estranger d'entre 15 i 39, per tant, les persones que estan precisament en edat de tenir fills. Per entendre el fenomen, o sigui, tu deies, això comença, has dit a principis de segle, són les xifres des del 2000, des de... 2001, són les xifres que tenen en compte en aquest atles de Migración, però igualment el verb emigrar, com deies al principi, és intrínsec a la societat portuguesa. És un país que ha mirat tradicionalment cap al mar, un país que va ser una gran potència colonial en el seu moment i que va exportar contínuament gent. Ara bé, això també ho podríem pensar d'Espanya, no? Espanya té un fenomen migratori molt i molt fort als anys 50 i sobretot 60, cap a França, per exemple. Portugal pateix el mateix, està vivint una dictadura, després una guerra colonial, que molt sovint ens n'oblidem, aquest any es compliran 50 anys de la Revolució dels Clavells, la dictadura a Portugal cau perquè la gent es revolta, els militars s'aixequen, no com va passar a Espanya, i aquesta gent va marxar. El tema és que ha seguit passant. I per què marxen aquests joves? És a dir, aquests joves que han marxat a partir dels 2000, per què han decidit abandonar el país? Sobretot és la precarietat. Estem parlant d'un salari mínim amb l'entrada de l'euro, que eren d'uns 300 euros, per això posem una mica el tombant. Aquest salari ha anat pujant, però hi ha un abans i un després en l'èxode migratori, que és el 2013. El 2013 marxen en un any 125.000 persones del país. És una xifra que posa els pèls de punta, sí. Perquè estem parlant d'un país que té poc més de 10 milions d'habitants. És moltíssim. I té un 20% de la població fora. Estem parlant, en total, hi ha 2,3 milions de persones nascudes a Portugal que han emigrat. I tu xifraves aquest 2013 perquè, clar, això coincideix amb un moment de crisi econòmica fortíssima. Clar, el 2011, a diferència d'Espanya, Portugal és intervingut, igual que Grècia, serà un dels conillets d'Índies de la Troika, desembarquen els homes de negre, és un moment que conec molt bé perquè amb l'Ara vaig anar a cobrir les eleccions aquell any, i clar, significa que tens el Fons Monetari Internacional intervenint les arques del país, es congelen els sous, bueno, de fet cauen en picat, el salari mínim mentre altres països europeus segueix creixent allà, res, es ven el país a trossos, tot el que era públic es ven, es comença a destrossar tot el que eren institucions, possibilitats, estem parlant de gent que vivia normalment amb 500 euros al mes, una cosa habitual. A poc ha anat creixent el salari mínim, però durant molts anys està congelat i fins que no arriba el govern socialista d'Antonio Costa, que era el gran aliat de Pedro Sánchez fins fa poc,
això no comença a canviar i ara estem parlant d'un salari mínim que pujarà cap a 820 euros. O sigui, igualment està molt per sota de l'espanyol. Avui quan és el salari mínim a Portugal? 760. Clar, 760 de salari mínim. Per tant, però clar, el tema jo crec que no és només que el salari mínim sigui 760, sinó quanta gent cobra el salari mínim. Quan tu surts de la universitat amb uns estudis i l'únic que t'ofereixen és el salari mínim, a què t'aboquen? Portugal té una molt bona formació, igual que jo crec que passa a Espanya amb enginyeries, amb personal mèdic, l'única solució que troben aquests joves és emigrar. I què passa a diferència d'Espanya? És que hi ha grans xarxes migratòries. Tu, quan el flux migratori no s'ha aturat mai, i des dels anys 50-60, encara que s'hagi transformat la gent que marxa, has creat grans comunitats, com passa en París, com passa en Luxemburg, com passa en alguns cantons suïssos, en què tens el 20% de la població que és portuguesa, et passa en algunes illes del Canal de la Manxa, l'illa de Man, passava amb Andorra. Amb Andorra ha canviat, però potser és l'imaginari que tenim molt sobre els portuguesos, que està ple, no? En Andorra això ara, antigament potser, fent una miqueta així de paral·lelisme, tenien tendència a anar a paradisos fiscals dintre d'Europa. Bàsicament, en llocs en què tu puguis cobrar un salari alt, no hagis de pagar molts impostos i puguis pensar en retornar. El que passa és que, com que el país mai s'ha equiparat a altres estats europeus, tornar és molt i molt difícil. I és important també el que dius de la xarxa, perquè més enllà del factor econòmic, segurament aquest també impacta, no? El fet d'arribar a llocs on sí que trobaràs una xarxa de portuguesos on poder desenvolupar-te i sentir-te acompanyat. Tu te'n pots anar a Suïssa, al cantó de Friburg, que on jo estava aquest estiu, i te'n vas a llocs que te transportes directament a qualsevol poble portuguès. Tens la teva mini al vespre, que és la mini, és com en diuen el quinto de cervesa, tens el teu bon cafè portuguès, sigui on sigui, el Delta està tot arreu, i el menjar, perquè el menjar és com el gran patriotisme portuguès, no? I també tens els teus supermercats, aquesta xarxa. Per exemple, si tu vols des de Catalunya viatjar a Portugal ràpid, vés-te'n a Perpinyà. A Perpinyà hi ha una bona comunitat encara de portuguesos, estan anant a menys. En general, a França està disminuint la quantitat de portuguesos, però la principal comunitat a l'estranger, i allà tu viatges i et menges el teu bacallau a braç, perquè tenen aquestes xarxes, i això fa que sigui transgeneracional. Perquè aquests joves on van? O sigui, van sobretot, jo deia, el segon lloc on hi ha més és l'àrea metropolitana de París, però no sé si és el lloc on encara estan anant més aquests joves. Està canviant el flux migratori, sobretot el segon lloc després de França era el Regne Unit. Una infermera al Regne Unit pot cobrar 5 cops més que Portugal. Amb el Brexit això s'ha estancat, i ara on està creixent més la migració és als Països Baixos. Et pots trobar universitats, empreses holandeses que directament van a les universitats del nord de Porto. Directament a reclutar enginyers. I a Eindhoven, on als anys 60 tots els emigrants que van arribar portuguesos van ajudar a construir l'aeroport de Schiphol, ara estan arribant en aquest aeroport volant tot d'enginyers que treballen. Els Països Baixos té una política que durant els primers, si no m'equivoco, 5 anys, tinc aquí la dada, que no digui 5 o són 3 anys, el 30%... Sí, els 5 anys. El 30% del teu sou no has de pagar impostos. Clar, això sol representa que el teu salari brut acaba sent net. I això fa que molta gent s'estableixi i comenci a criar lligams també per la dificultat de tenir fills a Portugal. Però això el govern, o sigui, no? Empreses que directament van a la universitat a buscar-te persones, tenir aquesta quantitat de joves a l'estranger amb la natalitat tal com està a Portugal, ha d'intentar revertir-ho, no? Vull dir... Va haver-hi diferents polítiques, es va intentar pagar... Es va parlar de 6.500 euros per qualsevol migrant que tornés. Clar, això pot ser una vegada, però si tu el que et trobes és estructural a nivell de país, a part que si tu has tastat poder viure amb certa comoditat i tornar i estar patint a nivell d'habitatge a Portugal, pensem que el problema que hi ha a Barcelona, doncs, a Lisboa es multiplica per 2. Sí? Home, tenint en compte que estàs pagant de lloguer el mateix que a Barcelona... El lloguer és similar, eh? Tinguent la meitat de salari gairebé, si ets portuguès, sí, és impossible. I alhora tens una gran comunitat d'expatriats, perquè Portugal es va vendre a trossos fa 10 anys, ja fa 13 anys, no? En el moment en què arriben els homes de negre, els fons internacionals entren a comprar Alfama, tenies una ciutat per rehabilitar, i tens la tira de francesos comprant per especular, o a través de fons d'inversió canadencs, per tant la ciutat es va vendre a trossos. Aquesta gent ha sigut expulsada. Ara en dia tens molt d'expatriat vivint a Lisboa, a cost de rei, pagant molt poc, a més els impostos internacionals són baixets, i aquests sí que cobren sous internacionals. Però després també és el gran país dels call centers.
i tens la tira de portuguesos amb un salari mínim, parlant molt bé diferents idiomes, treballant amb sous molt baixos. De fet, si dintre de la Unió Europea hi ha un país on encara es manufactura molta roba i pots trobar roba feta a mà, és a Portugal, pels salaris baixos, que això ens costa una mica d'entendre, però cal tenir en compte que tenim un país a tocar de casa, que a més els catalans moltes vegades ens hi sentim molt propers, però que estructuralment els passos que potser Espanya ha fet, que és veritat que aquí també molta gent busca i surt a tenir unes condicions, però no massa com d'aquesta manera. I això, tenint en compte aquesta xifra i tot el que expliques, és un tema, és a dir, està en el centre del debat polític? Ho dic pensant en que Portugal és un país que té eleccions demà passat. És que el centre en el debat polític té eleccions el 10 de març, unes eleccions que ha sigut una carambola bastant estranya, perquè hi ha hagut un cas de corrupció que ha impactat sobre Antonio Costa, però que després s'ha desinflat. Igualment, Antonio Costa va decidir de forma immediata dimitir. I el debat ara mateix no és qui marxa, el debat és qui arriba. Per primer cop, Portugal, els darrers 6 anys, ja no ha tingut un saldo migratori negatiu, sinó que està rebent, s'ha multiplicat per 6 la immigració. O sigui, a l'hora que marxen els joves formats a Portugal, arriba immigració. I aquesta immigració ve de les antigues colònies portugueses, de parla, i sobretot Brasil. Brasil, la situació primer va ser en Bolsonaro, que va arribar, per exemple, a molta comunitat LGTBI, o molt dissident polític. Ara, també, per la situació econòmica, està arribant molta gent de diferents situacions que busquen la seva porta d'entrada a Europa. I això, dius, això sí que impacta en el debat polític a Portugal. Perquè tenim un partit d'extrema dreta que arriba tard, diguéssim, en el debat europeu, que tot just va aconseguir els primers, que es diu Chega, que va aconseguir els primers seients a les anteriors eleccions, però que no condiciona encara el poder polític, i aquest partit està creixent com l'espuma. Tinc un sou molt de misèria, tinc unes pensions de misèria, perquè estem pensant parlant de pensions de viudetat o de pensions de jubilació de 300 euros, 350 euros. Són baixíssimes. Quan, amb la troika i amb arribar als mateixos nivells que Europa, en molts estem parlant d'una energia caríssima, la gasolina és més cara pels impostos a Portugal, el que era molt barat, potser sí que el cafè encara el pots trobar per 50 cèntims, però menjar a un restaurant, si algú ha viatjat a Lisboa darrerament, ja són preus equiparables als d'aquí. Això sense que els sous hagin... Que aquí ha passat, però estem parlant que ells venien de molt menys. I això ho tenim no als països de l'est d'Europa, ho tenim al costat de casa, que, de fet, Portugal té un dels saldos migratoris similars a països com Polònia, de gent que els hi marxa del país. I és aquesta paradoxa que deia la Mariona, el problema de tenir tot de joves i, a més, formats i que estarien tenint fills i, per tant, sumant a la natalitat del país, marxant, i aquesta extrema dreta que intenta aprofitar també ara amb aquestes futures eleccions la migració que està rebent el país. Veurem què passa aquest 10 de març. Mariona, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a tu. Gerard Esbrí, a la tècnica. Jo sóc la Carla Torroixos, avui a l'Ara. Gràcies per ser a l'altra banda.